És que tenia pensat que el Patufet durés uns 10 minuts o així. I ara no sé què tocar. Bueno, ha durat 8, eh? No, ara tocaré una. L'home que va matar. No, aquesta ja no la toc. L'home que va matar. Bueno, joder, deixeu-me tocar. Tants acordis! Tants acordis! Va, no, tocaré una oració. Amén. No, aquesta es diu oració i està dedicada a en Francesc Pujols. Que està... A la gent no l'acaba d'entendre, els que li dediquen cançons no l'entenen només. Ho ves tu. Tan decadent que m'agrada.